Bé, nosaltres compareixem ara, em sap greu que hem anat molt justos de temps. Com sabeu, soc la portaveu conjuntament amb el meu company aquí, en Francesc Dalmases, del grup parlamentari de Junts per Catalunya, a la comissió d'investigació del 155. Aquest matí hem tingut una sessió i ara que hem de saber a través dels mitjans de comunicació, i per això hem cregut necessari denunciar aquesta manca de respecte institucional, doncs que sembla ser que es dictarà una resolució per part del Tribunal Suprem a la qual no es permetrà la compareixença dels consellers i conselleres a la comissió d'investigació del 155. Ens sembla una altra vegada una manca de respecte institucional envers la funció que els diputats i diputades hem de dur a terme d'acord amb el compliment del mandat del 21 de desembre, que és investigar el que va passar amb el 155. És una manca de respecte perquè el reglament del Parlament de Catalunya obliga a tramitar i per tant que puguin, és un deure que tenen un deure i una obligació que tenen de comparèixer a les comissions d'investigació. Estem a les portes del judici de la vergonya de la democràcia espanyola i veiem com el Tribunal Suprem ha dilatat aquesta decisió i es produeix una alta vulneració de drets i deures, en aquest cas, que afecten el coneixement dels efectes de la investigació del 155. Per tant, nosaltres volíem denunciar això, recordar que la Comissió d'Investigació del 155 té uns efectes polítics, d'investigar, de conèixer, de poder fer públic i posar llum als danys i a com es va aplicar aquest 155 i per tant nosaltres creiem que és important destacar una altra vegada que el Parlament de Catalunya el 3 de desembre i el 27 de desembre ja va dur a terme tota la tramitació per tal de posar en coneixement al Tribunal Suprem la nostra voluntat de que compareguin, de que compareixessin a la comissió del 155, com s'ha dilatat i finalment sembla ser, perquè les garanties jurídiques, les garanties institucionals les hem de saber per la premsa, que per interferència amb el judici aquesta compareixença dels presos no es produirà. Creiem tots que és una altra alteració a la nostra tasca com a diputats i diputades, una altra vulneració dels drets, de l'obligació de comparèixer en una comissió d'investigació i sobretot de la manca de respecte, de conèixer aquest tipus de decisions a través dels mitjans de comunicació i no a través dels mitjans que pertoquen i els que són desitjables. Ja està, Sí, digues. Perdó, és que tenc un moment la porta, que si no... No he tingut temps de llegir la informació del Suprem, però s'impedeix que compareguin a la comissió o només durant el judici o després? Fan referència a la interferència, que ja hi havia hagut alguna altra informació, a la interferència que pot causar en el judici, però això no és així. Una comissió d'investigació no té efectes penals. Una comissió d'investigació és una comissió política, perquè estem al Parlament de Catalunya i, per tant, té uns objectius polítics, que és conèixer per què es va aplicar el 155, com es va aplicar, havent hagut la voluntat de diàleg per part del govern català i que el govern espanyol no va actuar de manera unilateral, com es va aplicar aquest 155 cessant el govern i dissolent el Parlament, com va permetre que es perdés la immunitat parlamentària i obrir les portes a l'empresonament dels nostres líders i les lideresses en aquell moment. Per tant, té una funció política, no té una funció penal. Llavors, el que posem de manifest és que el Tribunal Suprem, des del 27 de desembre, ja des del 3, es van fer tota la tramitació parlamentària per tal que poguessin comparèixer abans de l'inici del judici. També haurà de veure quan s'iniciarà aquest judici, perquè si és tan imminent i potser és tard d'aquí 2 setmanes i, per tant, encara més injustificada és aquesta resolució tardana, si ens arriba, i a més a través dels mitjans de comunicació, que em sembla que també és una manera de funcionar que deixa molt de desitjar i sobretot perquè ens limita la nostra funció investigadora. Avui hem tingut una altra comissió d'investigació del 155, que hi ha hagut el professor de dret constitucional Urías i també hi ha hagut el director del Gabinet Jurídic de la Generalitat, on s'han plantejat temes de moltíssima transcendència i preocupació democràtica dels efectes del 155, com es va dur a terme a les portes que han obert de vulneració de drets i els efectes que està tenint, que també amb l'informe del síndic de Greuges respecte a moltíssimes lleis socials, respecte a molts àmbits d'actuació de l'administració de la Generalitat i que no afecten i no van afectar només els ciutadans i ciutadanes independentistes, sinó que van afectar tots. I per tant ens sembla una altra vegada que estem a les portes d'un judici i veiem aquesta manera de fer i desfer del Tribunal Suprem.
Des del partit, com veieu, aquest matí la ministra d'Hisenda deia que si no s'aproven els pressupostos generals que potser podria haver-hi noves eleccions generals. No sé què en penseu. Bé, nosaltres som un grup parlamentari. A nosaltres el que ens preocupa és els pressupostos de Catalunya, barrejar pressupostos amb eleccions. Nosaltres eleccions mai ens han fet por, i per tant nosaltres el que ens ocupa són els pressupostos de Catalunya, i que hi treballem com tothom que hi està aplicat per poder-los aprovar. No hi entraria més declaració en realitat. Sí, en castellà, si no li importa aquesta reflexió inicial que feia al voltant d'aquesta última hora. I per fer-ho bé, perquè te compleixi el que demanes, què vols? La notificació que ens ha arribat ara, Vale. Pues hoy hemos, a través de los medios de comunicación, tenemos la información que el Tribunal Supremo no va a habilitar la fórmula a través de videoconferencia o mediante presencialidad de los consellers y conselleras del Gobierno catalán para comparecer ante la Comisión de Investigación del 155. Nos parece, otra vez más, ante las puertas de un juicio el más vergonzante desde la democracia española, pues conocer a través de los medios de comunicación y a través de los cauces institucionales como debiera, pues de la no comparecencia. Además, se produce que hay una obligación legal de comparecer. Se trata de una comisión de investigación con objetivos políticos, no penales, y por tanto se nos limita otra vez la posibilidad de conocer, como estamos conociendo, los efectos negativos, ya no sea a todos los independentistas, sino a todos los ciudadanos catalanes, de la aplicación del 155. Además, creo que se trata pues, de una voluntad de dilatar esta obligación que hay de acorde, ¿no? en aplicación del reglamento del Parlamento en la Comisión de Investigación, porque el Parlamento de Cataluña tramitó en diciembre, el 3 y 27 de diciembre, ya le constaba al Tribunal Supremo la petición que se había realizado de comparecencia. Por tanto, ha dilatado la resolución y ahora se supone que alega pues, que puede interferir en el juicio, que tampoco sabemos cuándo va a empezar. Por tanto, nos parece todo un poco descoordinado, dilatado y sobre todo con la voluntad de interferir pues, la función de los diputados y diputadas de la Comisión de Investigación.